nada a mans de la seva parella aquí a la nostra ciutat i per aquest motiu s'han anul·lat tots els actes que es duien a terme avui a Olot. Així, per primer cop en molts anys, ens trobem a la plaça Major sense pells de xai, amb tot el que representa simbòlicament una pell de xai. Hem volgut ser aquí igualment per denunciar el nostre més absolut rebuig i al mateix temps per demanar disculpes a tothom qui esperava poder veure la dansa avui. Seguidament, les meves companyes llegiran un manifest i finalment farem un minut de silenci que hem cregut molt convenient de poder compartir amb vosaltres. No fa ni un mes que els carrers d'Olot i moltes més ciutats es van omplir per donar suport a la vaga feminista del 8 de març. Encara amb el record del feminicidi de fa mig any a Sant Joan les Fonts. Ningú no s'esperava el que hem d'estar denunciant avui una vegada més. Però no és casualitat ni són casos aïllats. És el fruit d'un món caducat, amb uns valors podrits recolzat per un sistema corrupte que permet que tot això sigui passant cada dia. Un sistema que deixa en llibertat les manades. Un sistema que mira cap a un altre costat i permet que se segueixin assetjant, violant, maltractant i assassinant dones, de manera continuada. Però cada vegada som més les que n'estem fartes de patir en silenci i exigim un canvi. Però aquest canvi no serà realitat si no es fa pressió des de tots els àmbits de la nostra societat, a casa, a l'escola, a la família i a les entitats. Nosaltres estem convençudes. Les entitats de cultura d'arrel estem molt implicades en la defensa en el present del nostre patrimoni llegat del passat amb una mirada cap al futur. Això implica la construcció d'un país millor des de la tradició, que alhora ens fa molt crítiques en l'erradicació de totes aquelles xacres de la nostra societat. Som molt conscients d'allò que ens fa créixer i allò que hem de suprimir d'una vegada per totes. No podem conviure ni un minut més amb el masclisme. Malauradament, un esbart no està lliure de tòpics sexistes i és per aquest motiu que no ens cansarem mai de treballar per la igualtat de totes les persones, tinguin el gènere que tinguin, i per reivindicar el paper de la dona. El que ha passat avui és inacceptable i no podem consentir que torni a passar mai més. Ningú no està per sobre ningú altre. Ningú no és possessió de ningú. Ningú té dret a acabar amb la vida de ningú. Som tots iguals. I tothom qui cregui que té alguna mena de dret sobre les dones ens trobarà alçades. Ni una menys! Seguidament, si us sembla bé, farem un minut de silenci.